Bones! Avui us vull compartir una comunicació celestial. Una comunicació celestial és un mantra cantat, però que a més escenifiquem amb els nostres braços, amb el nostre tronc, el nostre cap. Llavors la comunicació celestial que us vull compartir és la del Govinde Mukande, Udare Apare. Els moviments són aquí, Govinde, Mukande, alliberació, Udare, il·luminació, Apare, infinit, Haryang, destrucció, ens ho portem al nostre tercer chakra, el Malik, Haryang, creador, en el nostre chakra cor, Nirnami, esborrem el nostre nom, Akame, sense desig, i d'aquí tornem al Govinde, que és sostenedor. Aquesta comunicació celestial el que ens aporta és l'alliberació de bloquejos del present i del passat i d'altres vides, i l'efecte de la comunicació celestial en si és un efecte de treure't pes de sobre, d'alleugerament i de pau. Així que us convido a realitzar-la amb mi. Govinde Mukande Udare Apare Haryan Karyan Nirname Akame Govinde Mukande Udare Apare Inhala i porta la teva mà esquerra en el cor i la dreta sobre l'esquerra, sosté la respiració. Exhala i deixa anar les teves mans.